havia estat i el lloc és molt entranyable i l'acústica està molt bona, per això així com a exterior, però jo ja he estat aquí, això a vegades. Nosaltres no el coneixíem, però l'ambient ha sigut molt bo, però realment tothom estava molt pel concert, no? I tot el pati ple, que per cert és un pati excel·lent, és excel·lent. El feedback era molt positiu, no? Se sentia una escalfor, un feeling una connexió entre el públic i nosaltres. Sí, receptiva, la gent molt receptiva i amb ganes d'escoltar noves experiències musicals, són instruments que són propis i alhora molta gent no els coneix, tot i ser propis, per tant, molt positiva, fantàstica. M'agrada molt així petit grup, no el gran macroconcert, sinó així en format petit, molt familiar, molt íntim, i l'experiència és molt positiva, excel·lent. Penso que ha sigut un ambient i una resposta inesperada perquè no ho coneixíem, però realment molt bona, no? I hi ha llocs que anem a tocar i a vegades penses, ostres, llàstima que no ve prou gent, i en canvi aquí, ostres... Jo vull insistir en això, que nosaltres estem molt en l'entorn metropolità i barceloní, i aquí el públic, hi ha diferents concerts que han fet, és un públic molt respectuós, molt entregat també, i que és realment, jo personalment, que fa molts anys que anem tocant per aquí per allà, estem molt gratament sorpresos del públic d'aquí, Bellletà, de Ponent. I tant, cal felicitar l'organització perquè s'organitzen actes així de petit format, però que realment la gent hi respon. I a vegades ens quedem sorpresos perquè per això que hi ha concerts que llàstima que no ha vingut gent. O sigui que endavant, enhorabona. Que continuï. La cultura està als pobles. Aquí hi ha cultura, hi ha llocs que costa més de...